Hola, sóc la Maia i sóc de Santa Perpètua. El meu poble ha canviat molt i us vull explicar per què ara m'agrada més. Un dels canvis més importants és que on hi havia un mur, ara hi ha una escola. Us agrada? Feia temps que reclamàvem l'edifici dels aigüerols i ara ja podem dir que és ben real. A mi no només m'agrada perquè les classes, el pati i tots els espais siguin grans i bonics, sinó perquè quan surto estic al parc municipal. Ei, Maia! Jan, els estic ensenyant al parc. Ha quedat superbé. Sí, i a més de ser un espai per jugar, ara està integrat al barri. No cal creuar cap carretera per estar al centre del poble. I ara, per on passen els cotxes? Segur que us esteu preguntant això. Ara, tot el trànsit passa pel costat de la riera i així evitem tenir una carretera que passi pel mig del poble. En un futur, això serà una via verda que unirà els barris de la Creuet i la Florida. Uau, quina passada! I com veieu, els més grans també estan contents perquè al parc tenen el seu raconet. Maia, vens a comprar? Sí, ja vinc! M'encanta el nou mercat. És gran, ple de llum i de vida. I a més, és més ample, més càlid i la nova ubicació és excel·lent. Està molt ben comunicat i té un aparcament enorme. Us poso el de sempre? Sí, 4 pomes ben boniques i unes taronges per fer suc. I a vosaltres, us ha agradat?